Dissabte passat de vesprada, Montaverner va acollir la quarta trobada d'escoles de danses, un esdeveniment dedicat a la cultura i les tradicions valencianes que va omplir de públic l'esplanada de l'auditori. La trobada va reunir grups de diferents localitats com Ontinyent, Albaida, Ibi, Cocentaina, l'Alcúdia, Xàtiva, la Pobla del Duc i, com no, de Montaverner, que va comptar amb doble representació, el grup infantil de l'Escola de Danses i el grup principal, i tot en un ambient de festa, cultura i germanor entre pobles. Aquest any és la quarta trobada d'Escola de Danses i el que m'ha cridat molt l'atenció és que he vist molt més participants que cap altre any. També és veritat que vaig parlar amb la presidenta i em va dir que com participem en totes les altres trobades, ara ningú ens ha pogut dir que no. Aleshores, és molt bonic veure el poble ple de cultura valenciana i veure que tanta gent encara té aquesta tradició tan arrelada. I nosaltres ara tenim l'Escola de Danses, que estem molt contents perquè estan apuntant-se molts xiquets i xiquetes, i a més, com a novetat aquest any, voldria destacar que hem començat en un conveni, tant en el grup de danses com en l'Escola de Danses, per potenciar aquesta tradició tan arrelada als pobles i sobretot a Montaverner. Les danses venen ballant-se des de temps immemorial, el que és la dansa del poble i el que és la granaïna de Montaverner. I després ja es va constituir el grup de danses en 1978. Des d'aleshores venen fent-se activitats tant en el poble com fora. Destacaria la festa de les danses de la Vall d'Albaida, perquè és un referent en les terres valencianes, perquè és un punt d'encontre on tots els pobles ballen la seva dansa. Unes trobades que foren impulsades per l'Escola de Danses, el convent de Cocentaina. Pues això va néixer farà quasi ja entre 28 i 30 anys. Som gent ja major que van començar a ballar ja majors i van decidir que per a tindre una activitat que no fera només ensajar, pues reunir-se a diferents pobles, que forem també escoles de danses de gent major i fer com unes trobades en diferents pobles. Van començar en Cocentaina i en Ibi, que en Ibi té també una gran escola de danses de gent major, i després automàticament vam anar contactant en altres pobles. Montaverner la gent és més jove, i al final ens reunim entre 8 i 10 pobles cada volta que fem una trobada. La setmana passada vam estar en Albaida, i esta setmana a Montaverner, a la que ve Cocentaina i a la següent en Ibi. Cada escola va interpretar dues de les seues peces més tradicionals, com la xota de Montaverner, el bolero pla de València, la malaguenya de Sant Gabriel, la sandinga, l'u de Bèlgida o la xota d'Alfarb, entre moltes altres. Nosaltres farem un bolero, que ens agraden molt els boleros, fem el bolero pla de València, i una malaguenya, que és la malaguenya de Sant Gabriel, que és de Mutxamel, que és de la zona Matos a Cocentaina, de la zona Alcoi al Comtat. Jo les danses des que tenia 20 anys, en tinc quasi 70, doncs mira, estic tota la vida ballant, tota la vida ballant. Per mi ha sigut com un mig de vida, no? He donat sacrificar moltes coses, sobretot la meva vida personal al folklore, l'he sacrificat. Però contenta, no? Sí, home, clar, ho ha fet perquè m'ha agradat. Les danses és un sentir, sobretot, de sentir dels arrels, de l'estima per els nostres avantpassats i després també gaudir de la música, i les terres valencianes és una riquesa importantíssima, és el nostre patrimoni i l'han de cuidar. Per finalitzar, totes les escoles participaren conjuntament en la interpretació de la granaïna de Montaverner. Fer mai d'hora una jornada de convivència, cultura i estima per les danses populars valencianes.